Doncs avui estem a la plaça del Rei, fem una concentració reivindicativa doncs, per continuar denunciant la situació de sinistralitat que patim al nostre país. El 2023 120 persones van perdre la vida com a conseqüència de la feina, més de 200.000 van tenir un accident de treball, més de 115.000 van haver d'agafar la baixa. Amb els últims 10 anys són 985 les persones que han perdut la vida com a conseqüència de la feina i malauradament sembla que no passi res. No hi ha una evolució positiva de la sinistralitat. Estem veient com de manera reiterada les empreses no apliquen la llei de prevenció de riscos laborals. Continuem tenint moltes deficiències en quant a l'avaluació de riscos psicosocials. Augmenten de manera substancial les malalties relacionades amb l'àmbit de la salut mental i, com dic, no s'estan posant les mesures necessàries. Per això, des de l'UGT reivindiquem que hi ha d'haver més prevenció, que s'ha d'aplicar la llei de prevenció de riscos laborals, que la inspecció de treball ha de ser contundent amb aquelles empreses que no estan aplicant la llei, que volem que hi hagi un registre públic de quines són les empreses incomplidores, que cal millorar la llei de prevenció de riscos laborals i que cal que la prevenció de riscos laborals sigui un objectiu, una inversió i sobretot doncs, que hi hagi molta més prevenció de riscos perquè no volem que cap persona es mori per culpa de la feina ni tingui cap malaltia professional per culpa de les males condicions de treball i per falta de mesures preventives.